L'he de matar, d'acord? Sí, ja sé com ho faré. No cal que t'expliqui el per què. Ell no sospitarà res, ningú sospitarà res. Ja t'he dit que no cal que t'expliqui res. No li diguis res a ningú. Tu no li diguis res a ningú. T'ho explico amb confiança. Quan estigui mort ja veuré què farem al cos. D'aquell dia endavant, en Martí va començar a comportar-se de forma molt estranya. Jo no ho entenia. A mi no m'agradava el meu monòleg, així que em vaig demanar un de nou. Vols que et llegeixi molt el monòleg? Estic treballant un monòleg per la classe de teatre. I a l'altre, què li passava? Que no m'agradava. Endavant. Et faré només el començament. No, jo t'he escoltat a tu, ara et toca a tu escoltar-me a mi. I més val que m'escoltis, que això t'interessa. A Turquia, fa uns anys, van decidir recompensar a tots els pescadors que portessin peixos globo a punts de recollida per treure'ls de les seves aigües. Per què? Com que per què? És igual, ja t'ho explico, no pateixis. La carn dels peixos globus és tòxica. No es poden pescar i no afavoreixen el comerç del país. De fet, són una espècie invasora a tot el Mediterrani, que s'hi ha desplaçat en els últims anys perquè han pujat les temperatures. I com la seva presència estava tenint un efecte negatiu a la pesca nacional, aquesta va ser la seva solució. Si va funcionar? No ho sé. No me'n recordo. Ja està. Què t'ha semblat? Ja està. Això és el monòleg? Només al començament. Què t'ha semblat? Està bé, però molt tècnic. Sembla una exposició. Aquesta és la idea, més o menys. En context funciona molt bé. Sabent el personatge, amb qui està parlant... Té moltes capes de significat, en realitat. I el personatge amb qui parla? El context, quin és? Ara no me'n recordo. I el de peixos globus, és cert? Diria que sí. És una obra bastant nova, aquesta. Jo crec que és veritat. Doncs, pobres pescadors i tal. Ja, sí. El que deia, actuava de forma molt estranya. Jo em vaig seguir qüestionant què podria estar passant fins que un dia vaig fer un descobriment inesperat. Pot ser que no estés fent el correcte, èticament parlant, però necessitava alguna mena d'indicador sobre el que estava passant. Llavors ho vaig trobar. Primer no sabia com agafar-m'ho. Tenia una sensació molt peculiar. M'havia passat el mateix del que parlava al meu monòleg anterior. Era una coincidència enorme. Però de seguida vaig prendre iniciativa. El més lògic hagués estat anar a la policia, sí, però si no hi vaig anar va ser per orgull, suposo. Soc molt competitiva. A més, aquest descobriment em va fer sentir molt traicionada, però al final la meva decisió va tenir conseqüències molt diferents a les que m'esperava. Què cuines? Una truita. A mi m'agrada molt cuinar. Al principi em va costar molt agafar idees pel meu primer intent d'assassinat, però de seguida en vaig tenir una. Aquesta truita està feta amb oli de girassol i el Martí és al·lèrgic. Es pensa que és oli d'oliva, però no. I la reacció pot ser mortal. Espero que t'agradi. Has posat oli de girassol?
No. Ja saps que sóc al·lèrgic. Sí, ja. I allò, què és? Hòstia, no me n'havia donat. Ho sento. No, no passa res. Ei, Sònia, has provat mai la cocaïna? No, I t'agradaria? no, Per què? perquè et pots morir d'una sobredosi. Ho vaig veure fa temps a una pel·lícula. D'acord. Però si canvies d'opinió, conec un. No, gràcies. I l'heroïna? Tampoc, gràcies. Vale. Però si canvies d'opinió, conec un. El seu intent d'enganxar-me a les drogues i tenir una sobredosi no va funcionar. I si hagués funcionat, potser hagués aguantat. Ara que ho penso, la pel·lícula que vaig veure, la noia no va morir. De totes maneres, a aquestes alçades em començava a posar més en forma i menjava més equilibrat que mai. Se m'havia despertat la ment i, com a tal, estava a punt de dur a terme el meu següent intent d'assassinat. Quina gana? Per què? No ho sé, tinc gana. Falta una cosa. I això? Vi, Ja tinc vi. ja no ho és. Ja l'havia comprat, ho sento. És igual. Però què fem amb tot aquest vi? Beure, no? Sí, clar. Però qui? Jo insistiré de que provis aquest. Home, jo també insistiré en que provis el meu. Doncs així no ens decidirem. Tu prova el meu i jo provo el teu. Segura? Sí, així estem tots contents. Doncs va. Fem un brindis? Tu creus? Jo crec que ens mereixem. Ah, sí que? Per què? Tu no? No, és que et veig molt convençut. Per què vols brindar? Per la teva obra. Per la meva obra. Creus que és tan important? Si per tu ho és, per mi també. Doncs va, per la meva obra. De fet, te'n recordes del meu monòleg? El de l'expressió de Turquia? Sí. Què li passa? Doncs que en tinc un de nou. Faré un monòleg a l'obra. Un de nou. Me'l vols dir? Si vols, a mi em faria il·lusió. D'acord. Endavant. Vale. Saps aquelles coses que passen un cop a la vida i que mai podrien tornar a passar? Em refereixo a un cop, quan era petita, que em vaig perdre per un laberint. Havia entrat amb els meus pares i... no sé com, em vaig separar i vaig anar tirant. De seguida em vaig adonar que estava sola. Però no em vaig posar a plorar ni res d'això. Només em vaig avorrir. Durant els 30 minuts o 2 hores que vaig estar sola, només vaig sentir avorriment. Amb això vull dir que l'altre dia estava pensant i si tornés a passar, però hi fossis tu, no m'avorriria. De fet, m'agradaria. M'agradaria perdre'm amb tu per un laberint. Passaria a ser un bon record. Perquè amb tu és impossible avorrir-se. I això vol dir que t'estimo. No t'ha agradat? No és això, és que simplement no sé què dir. Això no sona molt positiu. És que m'ha semblat molt personal Home, sí, i crec que és un monòleg. de l'obra. Ja, però qui l'ha escrit? Jo. L'he escrit jo. L'has escrit tu. Jo mateixa. I què vols dir? Crec que és evident.
Em podries repetir al final, sisplau? Com? Cap al final. Per què? Doncs perquè sí, m'ha agradat i m'agradaria escoltar-ho de nou. D'acord. M'agradaria. M'agradaria perdre'm amb tu per un laberint. Passaria a ser un bon record. Perquè amb tu és impossible que m'avorreixi. I això vol dir que t'estimo. Gràcies. Llavors sí que t'ha agradat? Sí. 3 mesos més tard, en Martí va tornar. Jo havia enverinat el vi, però resulta que ell s'havia fet enrere amb el seu. I clar, a mi no em va passar res. Pobre, quan ho vaig saber, em vaig arrepentir de tot el número que havia muntat. Menys mal que després de tot se'n va sortir. Un cop tornàvem a estar junts, vam parlar del que havia passat i ens vam explicar tot. Sònia, jo et volia matar perquè pensava que tu em volies matar a mi. Però jo et volia matar a tu perquè pensava que tu em volies matar a mi. Cap de tots ho volia. Quin desperdici. Quin desperdici de què? De què? De tot, sobretot de temps. Com és que al final no em vas enverinar? No ho sé, ho vaig deixar estar. Jo també ho hauria d'haver deixat estar. Ho sento. No passa res, no és culpa teva. Sí, sí que ho és. Que no. Tampoc és culpa teva. Jo no he dit això. Llavors què vols dir? Que no és culpa de ningú. Exacte. Ni teva ni meva. Són coses que passen.